Aquesta ciutat no només... Aquest diumenge al migdia, la CUP ha plantat cara a la tempesta en el seu acte central de campanya, de la mateixa manera que l'alcaldable Marc Medina assegura que ho fan en el dia a dia a la política. El candidat de la formació anticapitalista ha convidat els assistents a imaginar la Terrassa del 2030 com una ciutat feminista i sense racisme ni feixisme, afirmant que la CUP és l'únic partit que no opta a gestionar l'Ajuntament una mica millor, sinó a canviar-ho tot. Davant la més que probable fragmentació de forces al pròxim consistori, Marc Medina confia que la CUP serà decisiva perquè l'alcaldia canviï de mans. Creiem que la nostra proposta política per la ciutat és molt clara i, per tant, ens centrem a la nostra acció política. És cert que probablement hi haurà aquesta fragmentació que tu comentes, però nosaltres ens presentem amb aquestes eleccions conscients de que cal generar una majoria alternativa a 40 anys de govern del PSC. Per tant, sent conscients que nosaltres som imprescindibles per tal de generar aquesta majoria alternativa, nosaltres encarem d'aquesta manera les eleccions municipals del proper 26 de maig. A banda de la número 2 de la candidatura, Maria Cardona, també han acompanyat els copaires terrassencs el regidor de la CUP a Reus, Edgar Fernández, i l'exdiputada Eulàlia Reguant.